Entrant al programa Magnet ens ha donat l'oportunitat de treballar amb la UPC Terrassa. Comptar amb la col·laboració d'aquests professionals ens aporta una forma de promoure el pensament científic i és una gran oportunitat per generar vocacions tecnològiques i científiques a les etapes inicials de l'ensenyament. Nosaltres ens plantegem els projectes que ens impliquin investigar juntament amb els nens i nenes a la classe, sempre la conversa, donar-li molta importància a aquest moment de rotllana, de parlar amb ells, perquè gràcies a aquestes aportacions ens guien i ens donen pistes de per on hem de tirar. Què era? Una magdalena! I buscant imatges i vídeos per internet va sorgir una notícia que ens va cridar l'atenció, que era la quantitat d'aigua que es gastaven per fer servir uns texans. Llavors, a partir d'aquí vam decidir investigar tot el procés de fabricació de la roba i l'aigua que gastaven. La roba contamina molt perquè quan et poses com molta roba, quanta més roba et posis, més aigua gastes. Per exemple, una samarreta, un pantaló, uns mitjons i unes botes i tenim que calcular tot això amb les calculadores i després posarem aquí el total. Treballar amb experts de primera línia que actualment estan en actiu, que són especialistes en un camp molt científic, ens aporten molts elements d'estudi a l'aula i donen rigor als nostres projectes. Posa els estudiants davant de preguntes com fonamentals i els indueix a buscar informació, a cercar informació sobre el tema i anar construint tota una mena de relat i de coneixement sobre una determinada matèria, amb la qual jo crec que és molt estimulant. L'objectiu era com fer el millor gelat del món i va sortir d'una conversa d'ells que van dir que el gelat es desfeia. I a partir d'aquí vam començar a parlar què volia dir que es desfà, que es convertia en líquid i van a començar a sortir vocabulari sobre l'estat de la matèria. Arrel del partner de la universitat amb el David vam comentar-ho i vam parlar sobre que podríem treballar les molècules, els àtoms, les partícules. Les molècules d'aigua se mouen així, els sòlids se posen molt apretats i el vapor... Per mi és d'una gran satisfacció el fet de pensar que alguns d'aquests nens en el futur poden tenir uns estudis universitaris, inclús poden fer una tesi doctoral, ser doctors i fer recerca, per què no? Hem après que el Sol fa 6.000 graus. Hem après la refracció i la reflexió. Hem après que si mirem directament el Sol no podem veure bé. Hem après del Sol la fotosíntesi i la vitamina D. Hem après que el Sol és energia renovable. Formar part del projecte Magnet ens ha ajudat molt perquè gràcies a les formadores, la Patri i la Conchi, ens han portat la seva expertesa perquè elles també han format part d'aquest canvi i ens han ajudat a crear i començar a entendre tots els docents els projectes de la mateixa manera. Actualment estem acompanyant a l'Escola Vallès i el nostre rol és poder fer un canvi metodològic, una adaptació al nou currículum dintre del claustre i crear un vincle amb el partner. Sí que és veritat que al principi l'idioma és diferent per part del partner i del centre, però part de la nostra feina és apropar aquest idioma i dir ben bé tots dos volem el mateix, volem que els nens i nenes vegin que tenen un futur a la universitat, que qualsevol nen i nena de Catalunya pot accedir a aquests estudis universitaris i també volem que des de la universitat vegin que els petits tenen aquests neguits que estan molt propers a la pròpia universitat. Llavors, a partir de reunions, de sessions de cocreació i de treball comú, aconseguim que s'apropin aquests dos interessos. Que podem fer servir de dues maneres.
Els nens ara mateix crec que li han obert una miqueta més els ulls en tot el que és el tema de la ciència i pot donar més sortides en quan els nens vulguin estudiar o s'atreveixin a estudiar això en l'institut o més endavant. Sí. Per exemple, una de les meves filles ja li ha clicat a l'ullet a la ciència. De moment sembla que va encaminada cap allà.